a la Terra. I aquesta és l'explicació. I ens va salvar, diguéssim, de la destrucció total. O sigui, ens ajuden des de temps immemorial. Com van confirmar a la Costa Blava francesa, a la Côte d'Azur, davant de membres de la televisió francesa, quan vaig estar invitat a diverses conferències allà. Ens ajuden des de temps immemorial. Arribarem al mundialisme, perquè està, com es diu en anglès, amb el seu target. Això és que ningú se rasgui les vestidures, perquè vull dir, això no implica que no respectin els valors autòctons ni les coses que tant estimem. Es pot anar al mundialisme, però, salvant tot el que es té que salvar. I després, també, que existeix la Confederació Intergalàctica. O sigui, aquella a la que refereix en Kurt Waldheim a la sonda Voyager quan diu: como presidente de una comunidad de 147 estados del planeta Tierra salimos por primera vez al espacio exterior a aprender si se nos pide a enseñar si se nos pide y a aprender si somos afortunados. Damos este primer paso humildemente en la esperanza de poder ser vencedores un día de integrar la comunidad intergaláctica. Una xorrada de signos per posar el disc d'or que va rumbo ja a l'espai extraterrestre. Segurament que no. Lluís, si em permets, va avançant el temps, jo convidaria, si hi ha alguna persona que hi hagi aquí entre el públic, que tu t'aniria bé si algú que et volgués fer alguna pregunta, o sigui,